Avui us vaig a parlar sobre el llibre del Senyor del Cero, per Maria Isabel Molina. El protagonista és Josep i Malvar, un xic de 18 anys que viu a Còrdova, com un mosara. Ell estudia les 4 ciències per a guanyar el premi al califa. Però, com en totes les històries, sempre hi ha una persona heroïna. Aquest és Alip Solomon, que ell i son pare acusen a Josep de blasfemar sobre Mahoma, cosa que és mentida, i, aleshores, Ibn Resi, un dels consellers del califa, que sap que no és veritat, li conta a Josep que pot escapar cap als regnes cristians. El seu trajecte cap a Sant Joan de Ripoll va ser llarg, però allí també li van fer la seva estància impossible, i Josep i els seus companys van enfrontar a tots els problemes. Què serà del Senyor del Cero?